Però abans, com ja sabeu, hem recuperat aquest petit espai dins de la palla que és el Focus. Avui parlarem de Guyana, un país molt petit d'Amèrica del Sud, que segurament és l'últim que es ve al cap quan parlem d'Amèrica Llatina o d'Amèrica, i parlem d'un risc econòmic molt conegut que està amenaçant aquest petit país, que és la malaltia holandesa. Situem-nos primer. Guyana és una antiga colònia britànica, té menys d'1 milió d'habitants i una demografia única a Amèrica. El 50% dels guaianesos són d'origen hindú, el 40% són d'origen africà, un 8% d'indígenes i un 2% d'origen europeu. Fins fa poc era una economia discreta, més aviat pobra, de la costa atlàntica sud-americana. Tot canvia l'any 2015, quan es descobreixen enormes reserves de petroli offshore, o sigui, davant de les costes de Guyana dins de les seves aigües territorials. Immediatament apareixen inversions massives de companyies com ExxonMobil, i a partir de 2019 Guyana ja exporta petroli de manera massiva. I el producte interior brut del país es dispara exponencialment. Els diners del cru entren al país a través d'un fons sobirà a l'estil noruec, perquè el govern guyanès vol evitar que això provoqui una crisi al país per la sobreentrada de divisa i vol assegurar-se que això pugui garantir el futur del país imitant el model noruec. I aquí apareix el gran dilema pels guyanesos. Com evitar el mal holandès? Què és el mal holandès? Aquest nom ve del que li va passar a Holanda als anys 50 i 60, quan va descobrir també grans reserves de gas i petroli davant de les seves coses. El mal holandès bàsicament és quan un sol recurs domina l'economia i ho distorsiona tot. Entren molts dòlars, la moneda local es sobrevalora perquè hi ha moltes divises, els preus pugen, la indústria local perd l'incentiu de fabricar perquè com que hi ha tants diners és més fàcil anar a comprar fora i importar-ho tot. Això provoca que l'atur es dispari i finalment l'economia i la societat acabin col·lapsat. Això és el que gairebé li passa a Holanda als anys 50-60 de l'any passat. Com us deia, els sectors productius perden competitivitat, els productes importats inunden el mercat i el país passa a dependre gairebé exclusivament del petroli. Nigèria ja va passar per això, el petroli va destruir la seva agricultura i la seva indústria, li va passar a Venezuela i ara ho està patint, li va passar a Colòmbia als anys 80 quan es va disparar el preu del cafè. Què provoca? Que un govern amb moltes divises, amb molts diners, subsidis massius, una economia abandonada, un col·lapse econòmic, que acaba en una crisi humanitària sense precedents com la que ara està passant Venezuela, no? Un altre exemple, Angola, el boom del petroli va amagar una economia feble. Va haver un boom de construcció i de despesa pública, però a l'arribar una crisi de preus del petroli l'any 2014, Angola va perdre un 20% del seu PIB en només 3 anys. A Guinea Equatorial, per exemple, la riquesa del petroli no es va traduir en benestar per a la població. L'economia és inexistent, tothom viu de subsidis i els diners van a parar a una èlit que s'ho emporta tot. I quan la producció del petroli cau, com va passar a Guinea Equatorial, el país queda arraconat i sense alternatives. Ara, això sí, en tots els casos, les èlits es van enriquir. Els dòlars del petroli van anar a les butxaques dels governants i les seves famílies i la majoria de la població ho va veure passar. Guyana, veient tots aquests precedents, vol fer-ho diferent, però ja comença a mostrar senyals d'alerta. Té cada vegada més dependència fiscal, el seu pressupost depèn cada vegada més dels ingressos del petroli, els preus van a l'alça, la inflació s'accelera, els sectors productius del país, els pocs que tenien, estan en tensió, creix la desigualtat, sobretot en habitatge i en serveis, és a dir, la pressió de la malaltia holandesa ja es nota. Problema afegit, els primers contractes amb les petrolieres van ser molt favorables per les companyies i poc per l'estat de Guyana. Vaja, que s'emporten el petroli i deixen pocs diners, massa pocs diners.
O sigui, malgrat una extracció massiva de petroli a Guyana, la major part dels beneficis no es queden al país. Però no tot està escrit. Hi ha models que funcionen. Noruega n'és l'exemple clàssic. Una disciplina fiscal estricta, planificació a llarg termini, prohibició de gastar el capital que s'ingressa pel petroli, només es pot destinar al pressupost ordinari una petita part dels beneficis d'aquest fons sobirà que administra els ingressos del petroli, però hi ha més exemples que van més enllà d'un país ric com Noruega o del nord d'Europa que podríem pensar que ho tenen més fàcil. Botswana ha fet una cosa similar amb els diamants. Ha redactar millors contractes amb les empreses que extreuen els diamants, ha establert mecanismes d'estabilitat semblants als de Noruega i comença a rebre els beneficis d'una disciplina en aquest sentit. Guyana està intentant fer una mica el mateix, està invertint molt en educació i en infraestructures amb els diners d'aquest fons sobirà. Però la diversificació avança molt lenta i la dependència del petroli creix ràpidament. I com que no s'han dotat a aquest fons sobirà de mecanismes d'independència del poder polític com a Noruega, no està tan clar que Guyana, que està en un punt d'inflexió històric, se pugui escapar de la malaltia holandesa. El petroli pot ser o no una benedicció o pot ser una condemna. Veurem en el cas de Guyana què passa. Tot dependrà de com s'estalvia, com es negocia i com es diversifica l'economia amb els diners del petroli. El futur, en tot cas, de Guyana encara està per escriure. Pot ser un cas d'èxit com Noruega o una nova víctima de la malaltia holandesa.